Però realment la companyia ja existís, el nom de la companyia, el Pot de Plom, existís des del 85, una cosa així. El que passa és que érem 4 xavalets que fèiem això, fèiem mimo. Al principi fèiem mimo. Hòstia puta. Vam funcionar una etapa com a associació cultural, una etapa. Però a partir d'un cert volum d'actuacions van dir, home, no, anem a fer-se... I res, ja és quan me vaig treure l'autònomo, doncs jo fa molts anys que sóc autònom. Què te diria jo? Tenim una persona a l'oficina, tenim una altra persona que s'encarrega de la part gràfica, de la part de disseny i tot això. Tenim una altra persona que ens tira una maneta també en tota la qüestió de les webs, tota la qüestió d'estar del Facebook, el tal, que també és una cosa que està generant molt de públic. I estic jo. Estem així a l'oficina, som un equip de 3-4 persones. I després està la gent que contractes per a les actuacions. Vull dir que no estan així tots els dies treballant, són els actors que en els espectacles que són més gent, agarres actors i aquests actors són els que contractem per funció. Jo sempre, diguem, com a concepte, el Pot de Plom sempre ha estat. El que passa és que jo vaig tindre una etapa de la meva vida en la que Pot de Plom érem 2 amics simplement, érem 2 companys i diguem, estava en estado latente. Vull dir, el Pot de Plom sempre ha estat ahí, sempre han fet esquets. Però jo va haver una etapa que em vaig professionalitzar més en companyies com la Cassola, o vaig començar a treballar en València, vaig començar a treballar en teatres de la Generalitat, vaig començar a treballar en Pavana, vaig fer un espectacle en MoMA, he fet coses diferents en diferents companyies, he col·laborat en companyies i he sigut un actor, diguem, contractat durant una etapa de la meva vida, on en Quideraven anava. He fet coses diverses, no? En Rafa Calatayud, jo què sé, en Carles Alfaro. He fet espectacles. El que passa és que va haver un moment en què vas dir, sí, jo el que vull que és fer Pot de Plom. I aleshores va haver un moment en què el meu cap va dir, me'n vaig a fer Pot de Plom, que és el que jo vull fer, i ja està. Finalitat, més que finalitat és una forma, a veure, és una forma d'entendre-ho. Per mi és una forma d'entendre... Fa poquet hem fet un llibre i en el llibre ho intento explicar. Pot de Plom per mi és una forma d'entendre l'humor i el teatre, en realitat. Entonces jo, en una etapa, al principi jo vaig veure una sèrie de coses i me van influenciar una sèrie d'artistes o una sèrie d'espectacles que jo veia. I aleshores jo el que volia era un poc treballar en aquesta línia. Aleshores jo no me veia com... Jo va haver un moment que no me veia com a actor mercenari. Mercenari en el sentit de dir, doncs estic així en casa esperant que me quidren de l'Alqueria Blanca. N'hi ha un punt d'inflexió important en la meva part fora de la companyia i va ser el moment en què jo me vaig deixar la Cassola i vaig decidir fer un espectacle que es deia El Rufià en l'Escala, en Calatayud. I aquest punt va ser molt important per a mi perquè va haver bastant conflicte en la companyia, en la Cassola, perquè jo estava fent un parell d'espectacles en la Cassola i ells no volien dir, no volien que me n'anara perquè ho van veure com una espècie de crisi, no? I jo volia fer allò i tornar. El que passa és que al muntar-se un folló que deu, jo no vaig tornar a la Cassola i això, en definitiva, per mi ha sigut bo perquè al no poder tornar a la Cassola, jo vaig dir, perquè potser haguera tornat a la Cassola i haguera continuat fent coses, la Cassola que després es va convertir en la dependent, saps? Però jo, diguem, estilísticament no tenia massa que veure amb ells. Aleshores, aquest punt és important, no té res que veure amb Pot de Plom, però sí, al mateix temps sí que té que veure perquè és important perquè jo, al acabar els espectacles que estava fent en València, vaig dir, hosti, jo torno a fer lo meu, no me'n torno a cap companyia, me'n torno a fer lo meu, els meus esquets, i va ser un moment dur perquè, clar, estava jo soles en casa buscant actuacions i dic, anem a veure com ho fem. I és quan vaig començar a fer monòlegs, també. Vull dir que això és important en aquest moment. Després és important també el moment de presentar el primer treball en solitari, perquè jo, per mi, era com un exercici. I la resposta, el veure que la resposta era tan bona, per exemple, hi ha un moment important que és Sueca. En el Festival de Mim de Sueca jo vaig fer un monòleg en solitari, en 2 cadires, Pànic al centenari, en un xandall, i la resposta que va tindre del públic va dir, hosti, doncs això és xulo. Entonces, això a mi m'ha portat tots aquests anys de monòlegs, de Capitans Moros, de Rita, de no sé què. En realitat ve tot d'ell. Aquest punt d'inflexió és important. En el 95 és quan faig el primer monòleg, 95-96, faig Pànic al centenari, que és una prova de dir, hòstia, vaig a contar una història.
I després l'altre canvi fort va ser fa 5 anys que això canvia molt de vida, me deixa Alcoi, me'n vinc a València i així en València crea una altra estructura, una altra gent, però amb la mateixa línia de treball. Jo des de fa temps, la meva feina és el teatre. O sigui, intento centrar-me. Va haver un moment que sí que és de veres que en una etapa jo agafava moltes feines diferents, tipus tallers de teatre i tal, però jo vaig deixar de fer això perquè jo tenia que centrar-me en això, i això a mi em requereix molt de temps. Per una banda, la feina d'oficina i la feina d'organitzar tot el tinglau i després la feina de representar, que jo part de la setmana me passe actuant. Entonces, és dedicació exclusiva a això, a la feina i als chiquillos. Es titula València Zombi i és un text que el vam fer entre els 5 actors, vull dir, a partir d'una idea original. Jo sempre tinc un poc de dir, hòstia, podríem fer això. Aleshores, entre tots els actors han fet el text, han fet la creació, és un espectacle de creació col·lectiva, en realitat, entre els 5 actors i els tècnics. I tracta d'això, d'una València zombi, vull dir, és que és totes les paranoies que jo tinc en els monòlegs i tal, i una València apocalíptica i tot el que estem vivint i tota València és del PP i tal, i a partir de reflexionar sobre això fem una paròdia de les pel·lícules de zombis tipus 28 dies després, però és com si València, clar, te despertes i és tot zombi. És la realitat, és la puta realitat. L'essència del València zombi està, mira, està, primera, sempre en l'actualitat, en l'actualitat, en el que vivim, perquè és un espectacle. Ara tenim problemes perquè tenim que actualitzar-lo més, perquè vam fer una sèrie de parides de gags que se mos estan quedant antics, perquè és polítics, en una escena de polítics, que els polítics parlen de que si l'AVE, que si no sé què, no, ara els polítics tindrien que parlar d'això, de tot el que està passant, de que ja són, tots els ajuntaments ja són nostres, no? Tindrien que dir alguna cosa així. Entonces, l'essència està en el principi de l'espectacle. Nosaltres posem un vídeo que vam trobar en internet, que ens va fer molta gràcia, que és un vídeo de propaganda de la Conselleria de Turisme. I és un vídeo en la veu de Gandalf, en la veu de l'actor València. És un vídeo molt xulo que és tots els grans eventos, ahí, en plan xulo i tal, i l'eslògan del vídeo, un vídeo de propaganda, com es diu això, del govern valencià, que es diu València, increïble però cierta. Aleshores, l'objectiu és això, l'objectiu és fer riure i dignificar un poc la comèdia per la comèdia. A mi m'agrada molt que la gent riga. Hòstia, no, ahir m'has pillat, perquè funcionem molt així. El pressupost global t'ho tindria que consultar, perquè nosaltres no fem produccions cares. Primera, perquè el pressupost en la nostra companyia se'n va sobretot en el personal, se'n va en pagar a la gent. El que sí que ens agrada com a companyia és que la gent estigui ben pagada. Els assajos, nosaltres funcionem com qualsevol companyia del món, paguem uns assajos i després paguem les funcions i paguem... Però a nivell de material, nosaltres, per exemple, reciclem molt de material. A mi soc una persona que ha anat en el temps acumulant una sèrie de material escènic, material tècnic i escenogràfic i de vestuari, i reciclem molt de material. A banda de que ara alguna persona en un moment donat que ens faci un objecte concret, com la ciutat de les arts i les ciències. L'Enric ens fa una ciutat i això es fa i es paga i tal. Però n'hi ha molt de material que és aprofitable. I m'agrada molt el concepte de treballar en coses reciclades. No he demanat mai cap ajuda, mai, ni quan fèiem sketch, ni quan vas tindre el canvi de dir és que no tinc un duro, perquè vaig estar fent així coses en València, de sobte me'n torno al coll i estava, clar, ja no tenia la meva companyia, diguem la mamelleta que jo tenia, perquè jo des dels 18 anys estava fent bolos, des dels 18-19 anys estava fent bolos en Pep Cortés, que si tal, que si la Cassola, els randalles en Rivalor, Escalante, no sé què. Jo era una persona que anava sempre depenent un poc d'aquest funcionament de la Cassola. I ja hauria pogut demanar ajudes, com a companyia, o per crear una companyia i tal, però vaig dir, no, agafem una maleta i fem teatre i punto. Hòstia. Sí, la deficiència crec que és l'ajuda en si. Tindríem que profunditzar més, vull dir, perquè jo la veritat és que
funciona molt a nivell visceral i va haver una temporada també, això és important també, jo sí que va haver una temporada que per convicció de companyia, jo vaig fer una companyia, jo era empresari i vaig entrar en la Betit. Jo estava com a empresari i vaig dir, home, vaig fer un raonament d'estos de dir, jo crec que ha d'estar en la Betit perquè així recolzem la professió i així les reivindicacions de la professió jo també puc fer ahir costat i tal. Però va arribar un moment en què jo, totes les assemblees que anava de la Betit, que anava poques perquè no sóc jo d'assemblees, ho sac molt, però totes les reunions que jo anava de la Betit només es parlava de l'ajuda. No es parlaven de valoracions artístiques, ni es parlava de la creativitat al País Valencià, ni es parlava de per què 4 companyies grans acaparen tota l'activitat teatral valenciana, ni per què aquestes 4 companyies porten tants anys xuplant del pot. Tot no es parlava d'això, es parlava només de les ajudes, i les ajudes, i les ajudes, i les ajudes. Aleshores va arribar un moment en què en una assemblea vas dir, en una reunió de la Betit, i vas dir, xiquets, jo com a companyia me'n vaig de la Betit, perquè és que no m'interessa. No m'interessa. Jo l'únic que podria fer així dins de la Betit seria rebentar-vos les reunions. Rebentar-vos-les. Perquè l'únic que vos preocupa és si vos donen el que vos donaven l'any passat. I n'hi havia companyies que s'eixien de la Betit indignades perquè els havien retallat un poquet de l'any passat. Entens? I se n'anaven pegant. I dius, tio, anem a veure. Si demanem la dimissió d'un polític o d'un això, que no siga perquè retallen això, que siga perquè no estàs d'acord en la política que està fent aquesta persona. O perquè s'estan carregant ideològicament moltes coses, o per la llengua. Jo me'n vaig i isc al carrer per el tema del valencià i per el tema de les escoles. Però per què? Perquè m'estan retallant les subvencions? No tinc ganes d'eixir al carrer per això. Bona pregunta. Per a començar un projecte, jo el que faig és... Jo sempre tinc com un bloc de notes. Entonces n'hi ha temes. Jo al principi, per exemple, en els espectacles de Por de Plom, partia més com de guions, de coses i tal, però últimament hi ha una cosa interessant que són temes. M'entens? Va arribar un moment en què vas dir, hòstia, el tema, per exemple, el tema grandes eventos, entens? I això me portava a fer un espectacle, el concepte. Jo sempre he tingut un component, ve de família del meu germà i tal, un component col·leccionista o de Diògenes, no sé com dir-ho. Ja ho veieu, és que tinc tot el ple de merda. No sé si és això, però jo agarrava un tema i el fet de recopilar material per a aquest tema és el que em donava a mi l'espenta per a contar una història. Si, per exemple, començava a recopilar material sobre la Copa Amèrica, això me portava una historieta. Sense voler, dic, hòstia, això, no sé què, la Copa Amèrica, els veleros, el port de València, les subvencions, i tot això me portava una historieta. I ahir va començar un poc tot, a partir de la Terra Mítica, després la Copa Amèrica, després el tema de l'Església. Això va ser important perquè era un tema... Se me va clavar en el cap fer un espectacle que tot el que tinguera dins fora tema eclesiàstic, des de coses de la infància, retalls de premsa, la visita al papa, tot això. Però era un tema important. Me ve al cap l'origen d'un espectacle és un tema gros, i a aquest tema li claves històries. És com omplir una botifarra. Però tu el tema el tens. València Zombi, per exemple, ho tenien clar que era un poc l'empastrar que tenim, no? Entonces, al pensar en això i dir, de quina manera podem parlar d'això, de repente ve al cap una pel·lícula de zombis i dius, perfecte, saps? És un sistema molt senzill, al mateix temps és complex, perquè sempre és creació, no partixes de cap text. Mai partís de cap text. Canvi climàtic, per exemple, va ser una cosa important. Jo anava veient coses del canvi climàtic i dic, hòstia, és un bon espectacle. I vaig fer un espectacle sobre el canvi climàtic, molt xorra, però era un monòleg, amb una cantant també, va haver un moment molt xulo, que venia Núria a cantar i tal, i vam fer un espectacle que tenia un punt cabaretero, però era tot sobre el canvi climàtic. Però, clar, al mateix temps clavant tot l'altre, clavant que si
Un iceberg a on arriba? Doncs arriba al port de València i s'enfrenta amb Rita, jo què sé. Vull dir que no pots evitar-ho, saps? Vull dir que no vas a parlar de Groenlàndia, no, parlem del que va dir, però segons el punt de vista de València. És que depèn de l'espectacle, perquè una cosa són els monòlegs i una altra cosa són... Jo tinc dos tipus de produccions molt diferenciades. Una és el monòleg, la línia de monòlegs, i l'altra amb creacions més col·lectives, amb més actors. Número 1, els monòlegs és més caòtic, perquè va recopilant material, fins que vaig construint com un ordre de l'espectacle. Això és el monòleg. Vas construint un ordre i uns personatges. Me van dir, ui, la terra que està calenta, no sé què, tot això. I després, l'altre és un procés més, diguem, convencional. Quan som més actors, surt la idea. Després hi ha una recopilació de material i un treball de taula important. En taula fem molta feina de guió, se crea el guió en taula i després es posa en peu. El problema és que no tenim text i aleshores això ens requereix a voltes una miqueta més de temps al posar-ho en peu perquè vas fent el text sobre la mateixa improvisació. És un poc complicat perquè no ens fiquem a la sala d'assaig amb un text. Estem ahí, esta escena és uno que entra que tal, i este diu esto, i o bé gravant-ho o bé amb una persona transcrivint sí que anem donant-li forma. Però és complicat, però al final és. Vale, els models. Els models són... A veure, és un teatre... El model de teatre és un teatre molt... Per una part, té un punt físic, molt físic. Ve d'un poc de les paranoies meues del teatre, de les escoles de teatre més físic, més tipus Lecoq, a veure si m'entens. Entonces, s'ha anat construint així un tipus de teatre que té un punt molt satíric, però al mateix temps té una part física, no està basat només en el text, no és un, vamos a decir, texto. Entonces, té una part de pantomima, si vols, els models serien la pantomima, seria la comèdia a l'art, que és una paraula molt gran, però la comèdia a l'art està per ahí sempre. Són pocs jocs que feia el teatre popular de plaça de poble. Tots els trucos, les triquinyueles que se gasten quan estàs en el públic i tens que fer això, tot això de la comèdia a l'art, de jugar amb el públic i guinyos i tot això. Entonces, la clau és el teatre còmic, pantomimes, utilitzar la veu i el cos a lo bèstia i no sé, és això. Vull dir, n'hi ha uns referents, com he dit abans, n'hi ha uns referents que se te queden un poc dins. A l'hora de començar, se te queden dins una sèrie de referents i després hi ha uns referents actuals, perquè les referències no paren mai. Jo soc una persona que m'agrada molt el cinema, tinc moltes referències cinèfiles. De fet, en el llibre parlem hi ha una part que es dedica a això, a parlar d'un poc de les referències cinèfiles que tenim. Doncs el cine és molt important. Per una altra part és important l'aspecte de còmic, de TVO. Molta gent sí que ho ha captat això. A mi m'agraden molt les TVOs. Soc una persona que m'ha criat dibuixant TVOs i coses d'aquestes. Aleshores, la part còmica de pantomima, de TVO, de guinyol, és com un guinyol. Tot és com un guinyol. Aleshores, això es transmetís d'alguna forma en els espectacles. I antigament jo el que veia i m'impactava, això se me va quedar. Jo veia els joglars, referents com els joglars, Pepe Rubianes, pallassos italians com és Colombaioni, Dario Fo, vídeos que veia, jo què sé. Tot això ho veia jo, m'impactava i jo de sobte veia en un festival, veia un tal Johnny Melville, que és un còmic americà, és americà? Australià, no sé. Bueno, total, que és un tio que feia jocs en el cos brutal. Doncs tot això a mi se me quedava i això eren els meus referents, els Monty Python, tota aquesta gent, saps? Tot això se te queda. Entonces tu això vas acumulant totes aquestes referències i les poses ahí, al final del teatre. Els hàbits. Hi ha coses que es repeteixen i tal.
Home, sí que n'hi ha una búsqueda que al principi no era molt conscient, com d'estil, però aquest estil ja és reconeixible, vull dir, la gent ja el reconeix. És un estil, doncs el que t'estic dient, de satíric, és un estil... Sobretot el que ja s'ha quedat són personatges, diguem, se queden xicotets gegats que se converteixen en un referent inclús per al públic. Els capitans moros, el Joe Paguillo, són coses còmiques que al pas del temps, si tu les cuides, si no dius, no, això ho faig només així i tal, això se queda i el públic ho agraeix i tu pots, no sé, d'alguna forma és una clau teua, no sé com dir-ho, és com veure el Brujo i el Brujo té com uns guinyos seus, unes cosetes que fa i tal, que són d'ell i en tots els espectacles ho fa. Així en Por de Plom n'hi ha coses que són com que apareixen sempre, saps? Són detallets o, saps, dels polítics o de Capità Moro o de jo què sé. Si parlem del públic, és important, a veure, el concepte, per a mi el públic, jo crec que en tots els 2 anys, si encara funciona bé amb el públic és perquè jo al públic li tinc molt de respecte, però molt. O sigui, m'agrada que jo quan veig un pati butaques que està ple de gent, això me causa molt de respecte. Vull dir, no... Mai m'ha agradat quan els actors o quan el teatrero en qüestió té com una actitud com dir, ai, és que el públic tal, no. El públic està ahí, el públic te l'has de manejar. No és manipular-lo, vull dir, el públic vol disfrutar, vol riure's. Aleshores, jo el que faig és intentar jugar amb ell. I s'ha d'intentar fer de la forma més, com dir-ho, més digna, més sincera. Si no te plantes amb el públic i li ho contes sincerament, el que vols contar-li, si se te veu la mentireta, jo crec que tard o pront el públic te ho nota i diu, no cuela. Això també ha sigut una evolució. Jo he passat un poc del minimalisme total de dir una cadira i una tela. He passat a fer propostes com poc més espectaculars, però és a nivell, és per gust, és perquè va haver un moment en què m'imaginava els espectacles com en un punt més de rock and roll, més com si això fos un show, saps? Aleshores, n'hi ha un punt espectacular, li estem afegint coses que pareixen espectaculars, però en realitat és com una paròdia de l'espectacular. El concepte jo el gasto molt quan faig les coses i quan dirigís també ho gasto molt. L'he dit abans, el concepte és omplir la botifarra. Un pintor suposa que va, saps, pim-pam, pim-pam, i la llum i tal. Jo el que faig és intentar omplir la botifarra. És això, és anar, saps, això que vas clavant-li coses, dir, això, vas clavant, i ara això, si li falta alguna cosa, xup-xup, i ja està, bum, saps? I mai està acabat. Això és una cosa que ens han criticat molt. I companys, gent que de la professió inclús i tal, ens han criticat que no ho presentem acabat. I jo dic, d'acord, és correcte, no ho presentem acabat, però s'acaba amb el públic, i això és lo xulo. Lo arriscat i al mateix temps lo xulo de Por de Plom és que tu l'espectacle el veus el primer dia i dius, n'hi ha coses, n'hi ha material, n'hi ha moltes idees, és una cosa caòtica, saps? I dius, hòstia, això què és? Però potser els 2 dies tu vas ajustant perquè el públic riu així, així tal, si no riu, fora, si no riu, fora. Va rient, pum, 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 i al final tens un espectacle que l'has acabat amb el públic. Els temes i les... Hòstia, tinc l'esquena fotuda. Els temes que ens interessen estan en els espectacles. Actualment, tota l'oferta que tenim dels monòlegs i dels espectacles de més actors són un reflexe del que ens interessa. Per una part,
els temes socials, una part de la política que estem vivint. Som una companyia valenciana, aleshores el material valencià per mi és molt potent. A nivell de sàtira, jo pense que és un material escènic brutal, perquè no és fàcil trobar-te en un mateix marc geogràfic, no és fàcil trobar-te personatges tan potents com Fabra, com Rita, com Rus, com Costa, saps? Com Ángel Luna, l'altre, el Jorge Alarte. No és fàcil. No és fàcil trobar-te en un... Aleshores, tot això teatralment, per mi em sembla interessant. Em sembla interessant. És molt teatral, inclús visualment, és molt potent. Rita en un balcó ja en si és una escenografia. No me joda. Quin tipus d'estètica, hòstia? És una estètica de teatre, es podria dir una estètica de teatre pobre, com s'entenia un poc el teatre pobre. És un concepte de teatre pobre, teatre fet en 4 coses, però que al mateix temps és bonico de veure, no sé com explicar-ho. És l'estètica un poc que gastaven els joglars. Tot. Les obres que faig jo són les meues paranoies, vull dir que té tot que veure. No tinc jo interessos polítics, no tinc preocupacions polítiques, això sí. I, de fet, considero que tot el que fem té que veure amb la política, perquè arriba un moment en què tot és polític. L'altre dia a la plaça vaig tindre folló perquè dic, no faig res polític, i dic, què fas? La plaça, vaig fer un tros i va haver folló en la plaça en el del 15M. I jo de puta mare, però clar, jo vaig fer de Rita i de Camps i dient, no, és que no volen que faci res polític. I jo dic, i què voleu que faci? Jo faig això. No tinc interessos polítics, el que tinc són preocupacions polítiques. I l'altre què era, perdona? No, que la teva relació entre els interessos polítics i els teus interessos en el teatre. Quina relació? Van units. Vull dir, la política ara en aquests moments impregna els espectacles de Por de Plom. Inclús si agafarem un tema que aparentment no fora polític, jo crec que s'impregnaria. És perquè està impregnat, perquè ens afecta molt diàriament. A mi el que m'atrau del teatre és inventar-me coses. No sé com explicar-ho. És inventar-se coses i que al mateix temps això faça disfrutar. Per mi això és molt... Jo crec que encara el que em mou a mi damunt de l'escenari crec que encara és això. Perquè veus el públic i veus que jo me puc inventar alguna cosa i això la gent reacciona. Aquesta acció-reacció, això a mi encara me fica allí bum-bum, saps? Sí, n'hi ha un model que és els models clàssics. Jo, per mi, considero clàssic gent, el que hem parlat abans, té molt que veure amb el que hem parlat abans. Gent que jo he vist treballar, que per a mi era consistia en un clàssic del teatre. Per a mi veure un Darío Fo treballar era realment veure un clàssic, o veure uns clowns que venien a ser a València molt abans, que es diuen els Colombaioni, que eren uns clowns que van treballar en Fellini. Jo no sabia massa bé què era això, però jo sabia que estava fent alguna cosa clàssic. Com a gent que estan utilitzant tota la tradició teatral des de l'edat mitjana, i aquesta gent la tenia impregnada i la tenien damunt i ho transmitien. Aleshores, això a mi m'ha impactat molt. Aleshores, jo vull fer aquest tipus de teatre, no vull fer un altre tipus de teatre. Sí, vull dir, a mi... El problema és que anar treballant és molt important reciclar-se també, que és un problema que tinc jo. Perquè si sempre estic fent, no te dones compte que dius, hòstia, no m'he anat a veure res. Vull dir, jo fa temps que ara que no veig coses. Aleshores, t'has de parar un poc, has de mirar coses, perquè en la creació contemporània també hi ha gent que fa coses molt interessants. Aleshores,
Per exemple, m'impacta molt coses que veig en internet, saps? I tot el món este d'internet me pareix també molt interessant, perquè és una forma que, i a més a nosaltres ens està retroalimentant, saps? La relació que tenim ara amb tots els internautes, tota la gent que entra a les Facebook i tal, té molt que veure també en la creació que estem fent, perquè, hosti, la informació va molt ràpida. Aleshores, jo crec que tant a nivell d'informació com a nivell estètic també és important tot el que estem vivint ara en internet. Podem aprofitar-se molt d'ell. Un projecte... Sí, ni una història... És un monogràfic. És una història sobre monos. És una història sobre monos. Passa que com no sé encara com enfocar-ho, però és un projecte, és una idea. És una història que és sobre monos. És una paranoia meua, no té res que veure ni en política ni res, però al final iria a la política, però és una història sobre monos, goril·les, ximpancers. És una història absurda. La pregunta que me faria a mi mateix és com podem... La pregunta que me faig a mi mateix és com puc avançar. M'estic posant jo molt filosòfic avui, Estic fent una puta perquè m'estic posant molt seriós. La pregunta, el que me faig jo és com puc avançar, com puc no apalancar-me. Aquest és el problema. Perquè jo vaig fent moltes actuacions i la gent i tal, però sempre n'hi ha un dir, no apalancar-se, com puc créixer, a nivell de personal, a nivell de creació, com puc avançar en els temes i en el llenguatge teatral, evolucionar una miqueta més. Ara tinc problemes en un espectacle, en el València Zombie, tinc problemes perquè se m'ha quedat un poc estancat l'espectacle. Aleshores, tinc que clavar-li mà, tinc que tallar d'ací, tinc que posar-li els pepinos, el Rajoy menjant un pepino, l'altre, tinc que clavar-li canya, perquè si no se mos apalanca, saps? I això és el problema que tenim sempre. La pregunta que me faig a mi mateix és com puc avançar sense apalancar-me? És el que em pregunto sempre. Però bueno, segur que trobo algun text de, jo què sé, d'algun dramaturg contemporani valencià o alguna cosa.